La cinquena parada de Camping Summer arriba a Gósol, als peus del Pedraforca, a dins del massís del Cadí. En esta petita població, mos espera el càmping Cadí Vacances. Estem al càmping Cadí Vacances, un dels càmpings més alts de tot Catalunya. Als peus del Pedraforca descobrirem aquestes 4 hectàrees de natura i d'espai per gaudir en família. Des d'aquí surten excursions per a tots els gustos, per als més aventurers al Pedraforca i els que no estem tan preparats, tenim aquí detrás també la Serra del Verd. A nivell de parcel·les, allí ho hem instal·lat la nostra Comanche. El càmping compta en 130, de les estàndards a les grans, en més de 150 metres quadrats, i algunes d'elles panoràmiques, que són les que tenen les vistes a la muntanya. Totes elles compten en terra de grava i ombra gràcies a les moreres. I per als campistes, perquè no els hi falta res, aquí tenim els serveis generals en les seues dutxes, lavabos i lavanderia. I al costat, el servei de barbacoa, per qui vulgui fer unes brases i menjar al costat mateix, en unes taules, el seu sopar. Hi ha qui preferix no anar amunt i avall en la caravana i ha decidit que este és el seu lloc. El càmping ofereix l'opció de deixar aquí la caravana durant tot l'any, convertint aquest espai en la seva segona residència. El càmping compta en dos tipus d'allotjament. Per una banda, 21 bungalows de fusta, en capacitat de 4 a 8 persones, tots ells en barbacoa i, com podem veure, en unes vistes espectaculars. I per l'altra banda tenim 5 cabanes, que són allotjaments tipus refugi, en què trobem unes lliteres en capacitat per a 4 persones. Totes elles en cuina, però sense lavabo. En este cas, utilitzarem serveis centrals. Les vistes, les mateixes. Magnífiques. A nivell d'instal·lacions, el càmping compta en 2 piscines. Com podem veure, la petita en un mini tobogán, que és la delícia dels més petits. També tenim 2 pistes poliesportives, pista de pàdel i pista de bàsquet. Una de les pistes compta també en un rocòdrom. Este càmping també forma part del circuit Bike and Run, on trobarem, si volem, el lloguer de bicicletes. I si el que voleu és relaxar-vos, el càmping també compta en un spa i servei de massatges. Us imagineu estar aquí després d'esquiar? El restaurant ens ofereix un espai càlid per descansar i alimentar-nos en producte del país. I aquí al costat trobem la maqueta del tren que el pare li va regalar a la Montse, on trobem present el Didi, la mascota del càmping. El càmping compta també en 2 parcs infantils, un a la part superior, al costat de la piscina, en tot d'elements de fusta i una tirolina, i l'altre al costat del restaurant, composat per elements com gronxadors o un tobogán. I... colchoneta elàstica! Estem al mirador del càmping, des d'on veiem la Serra del Verd. Des del càmping surten 7 excursions molt fàcils que ens expliquen des de recepció. Excursions per a totes les edats i ideals per a la família. En este cas, per a la gent que vulgui fer algo més fàcil, la Serra del Verd és ideal. A l'altra banda, el Pedraforca, pels més valents. I durant l'hivern, aquí s'allotgen aquells que practiquen l'esquí. Esquí alpí, a Port del Comte, o esquí de fons, a Tuixén-la-Vansa.
També cal visitar la població de Gósol, per suposat, en el seu castell Càtar, i altres poblacions pintoresques com Josa, que a part de visitar-la podem descobrir un dels millors formatges. El formatge de Josa ha sigut premiat a nivell internacional. I què dir de Picasso, que va passar aquí un estiu i en estos paisatges se va inspirar per fer La dona dels pans, que avui trobem a la plaça de Gósol. I ja estaria tancat. Tanquem en clau, baixem potes i a seguir la ruta. Deixem enrere esta estampa icònica de Catalunya, que és lo Pedraforca. Han passat dos dies al Cadí Vacances, un càmping que mos aproxima l'alta muntanya a 1.400 metres a només 1 hora 40 minuts de Barcelona. Qui coneix este càmping s'hi queda. Normalment la gent arriba a través dels bungalows a passar un cap de setmana i a partir d'aquí, i coneixent a la resta de gent, los nens te demanen que aquesta sigui la teua segona residència, aquell lloc per passar des dels Nadals a qualsevol cap de setmana. Us invitem a tots a conèixer-lo i a gaudir-lo. Ja fa 22 anys que la Montse i el seu home van decidir dinamitzar Gósol. Gràcies al càmping i ficant d'acord a un munt de propietaris, van iniciar este càmping. Avui, la locomotora del tren del Cadí Vacances continua funcionant gràcies al Sergi i a la seva família.